Ah, sí. Registres akàxics, energies, el cos humà, la cultura inca, bruixes i zombis. Un reguitzell de temes variats però amb un punt en comú. Estaran a la Fira Internacional de Bruixeria. Sant Joan les Fonts acollirà la onzena edició d'aquesta Fira d'Ambient Familiar. Enguany, la cultura convida des del Perú i gràcies a la visita del grup dels Tijerites, els visitants podran aprofundir en la cultura del país sud-americà a través de les danses i els rituals, sempre lligats al món espiritual. En aquest sentit, l'Edith Quispe donarà algunes pinzellades de la cultura andina. Aquest any la cultura convidada seria la cultura del Perú i el que tindrem és diferents seccions del Perú. O sigui, tindrem des de la part de l'Amazonia fins a la part de la costa i a la part doncs, de, de, bueno, de, de tota la cultura inca. No? Llavors, el que és més maco de tot això és que tindrem diferent gent de, de Perú que ens vindran a fer rituals, Uh, lluites de dansa o reptes de dansa, que això és una de les coses que, que jo crec que ens pot cridar una mica més l'atenció, perquè el perú el que fan, que ja l'any passat vam tenir una petita mostra amb el grup dels Tijeritas, el que fan és que uh, fan com un repte de dansa, que és com una dansa ritual. A part d'això, tindrem una xerrada sobre registres acàssics, que és un dels temes que últimament s'ha doncs, mogut molt, i tindrem en bandida que ens vindrà a explicar tot aquest, tot aquest tema, que jo crec que és molt interessant. La fira també acollirà la presentació del llibre Alerta Z Ebola, de Xevi Vila, que introduirà diverses activitats en relació als zombis i que es culminarà amb la Zombie Walk de dissabte, que anirà des del castell de Jovinyà fins al Clot de l'Infern, on tindrà lloc la batalla final entre zombis i bruixes. La caminada és apta per tots els públics i el maquillatge començarà a les 12 del matí i serà fins 3 quarts de vuit del vespre al Clot de l'Infern. Després de la batalla, tindrà lloc un sopar temàtic volem que sigui un petit espectacle performance improvisat on tothom podrà col·laborar, on hi haurà gent que estarà coordinada i la gent que s'hi afegeixi, o sí sigui que els haurem de, hauran de, de seguir aquesta gent que està més coordinada i entre tots ens, organitzarem per intentar fer alguna mica coherent i que pugui bueno, ser vistós, sigui divertit, sigui gore festiu pels nens petits, per grans, o sigui, serà, hi haurà monstres, sembla molt terrorífic d'entrada, però després això agrada a tothom. Després de la Zombie Walk i per carregar energies de cara a la setmana, el públic assistent diumenge podrà gaudir a les 11 d'exercicis matinals a càrrec de Sandra Bertrina, directora del Centre ICATNA de la Garrotxa, especialitzat en Tai Chi Chuan i Chi Kun.